Ara les meves necessitats per mi. Això que vaig fer per la Carme m'ho han encarregat molta gent moltes vegades i veureu que jo com a bon català soc el profitador i que agafo trossets d'aquí, trossets d'allà de coses meves. Vull dir que una mateixa estrofa l'he fet servir en multituds de diferents ocasions. I quan faig l'espècie d'auca de la vida d'aquesta cosa que se sol recitar després quan hi ha hagut el cava i aquesta cosa, llavors li dones un to una mica picant o una mica còmic perquè la gent té ganes de riure. No són moments seriosos. Llavors el que fan, la gent m'adona una mica la seva història i de tot el que m'adona allà on li puc arreglar una estrofa li poso i si no el puc arreglar ho deixo. Perquè la Carme em diu una cosa que li volia posar allò de que el teu sogre ja va veure allà pelant fesols però no me va sortir cap estrofa per picar els fesols i els ens van quedar per coure. Igual, però està molt bé, moltes gràcies. Ara aquestes us en diré fins a arribar a 2/4, que els deixarem per l'Emma, i començarem per una que és el nostre sum. Aquí en Massanet el sum, el hoquei, durant molt temps sembla que ara va una mica de baixa, però ha estat l'esport més important. Jo dic que les dones normalment pareixen patint, però al Massanet pareixen amb patins els nens i els fan, perquè de petits ja els hi posen. Doncs bé, el nostre sum, som el sum, som l'orgull del nostre poble, som l'orgull de Massanet. Tots fem pinya, fem conjunt al voltant d'un esport noble, al voltant d'un esport net. Força, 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 força i sempre amunt. Nostra empenta mai no es torça, que tots portem sang del sum. Nostra força és la pedrera, la constància, la il·lusió i el treball que deixem rere. Així es forja un campió. El sum és font d'amistat, que en el cor hi té la deu. Cor obert de bat a bat, encarat a tot arreu. Sí que som font d'amistat, sí que som el cor d'un poble que batega enamorat d'un equip viril i noble. Hereters som d'una història que ens ha deixat ric llegat, corull de dies de glòria honorant nostre passat. Toca, toca, toca-la, toca i tira avant, teva, meva, teva, meva, teva, meva i patapam, surt la bola disparada, surt la bola com un llamp, pam, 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 surt la bola com un llamp. I s'hi fica, mira com ja s'hi ha ficat, entren gols de mica en mica, el partit ja està guanyat. I ara aquest és un poema bastant llargot, veig que no havia dit mai. Vaig voler intentar posar el màxim de noms d'animalons i flors i plantes del bosc. Surt una mica forçat, però em sembla que n'hi vaig posar cap a 60, i amb un poema posar-hi 60 noms de plantes i aquesta cosa té el seu mèrit, o no té el mèrit, però potser li resta força en el vers. Però recordo que en l'Anglada, es deia de nom, no, és igual, l'Anglada, aquell escriptor nascut a Massanet, a Andorra, Manel es deia, Manel Anglada, doncs li vaig deixar coses perquè me'ls mirés i corregís, m'ho va donar la seva opinió, i d'aquest, els poemes que tenia en aquell temps, aquest és el que li agradava més. Tots els altres, alguns d'aquells que faig així una mica bardots i aquesta cosa, anava posant això per l'esquella de la torratxa, però aquest va dir que sí que li havia agradat molt el vocabulari d'això, la força del vocabulari, la força no és més que aquesta afició que tinc a la natura i això. Diem, el bosc. Em punxa l'argelaga, tit-tit fa un toro al vol, darrere un pi s'amaga, poruc un esquirol. Travesso la ginesta, m'atura un ginebró, damunt la meva testa perruc pel vell tudor. M'enganxo una englantina, passo sota un marfull, després un tronc d'alzina, de poc no em buido un ull. Ara cansat m'aturo, m'agec damunt la molsa, el vent que mou el suro, les seves glans m'espolsa. Barro el pas de formigues, esclafo algun cargol i tot menjant les figues renega un oriol. Es pot veure com l'eure s'arrapa roure amunt, ningú no l'en pot treure, el deixarà difunt. Com punxa la gatosa, com punxa es romeguera, amb dues em feu nosa quan cerco una drecera.
L'arítjol m'esgarrapa, l'esparreguera em pica, una perdiu s'escapa, la puc veure una mica. A baix trobo l'orenga, florida el mes de juny. A dalt la mallarenga refila d'un tros lluny. La mostela té el cau dintre d'un tronc d'alzina. A prop d'ella el gripau tot el dia rondina. Abans que la ginesta floreix el ginestell. No té tanta requesta si n'heu de fer un pomell. Quan floreix el cap d'ase, també ho fa el romaní. Per què de tornar a casa tan bé que estic aquí? Amunt pels branquillons la roja puja al cel, tot fent tirabuixons s'enfila el xuclamel. L'estepa mai no et manca, florida primavera, la negra, la blanca i l'estepa borrera. Mores de romeguera, de l'arç als aranyons, la boca llaminera se n'aigua de tan bons. Veiem la sargantana que està prenent el sol, lluny de la tramuntana pesca un mosquit al vol. Vora el camí de l'Ocs s'hi troba la llampuga, vigilo els abagots que amb eixos no s'hi juga. Al mig de la falguera s'hi amaga el porc senglar, a prop d'ella la riera no deixa de cantar. El brot de farigola, si l'agafeu florit, us pot guarir la gola o millorar un rostit. Si és el falcó qui xiscla, tots fugen del perill. La mata de llentiscle pot amagar el conill. Les aus m'han descobert, saben sempre el que faig, perquè amb un espinguet les ha avisat el gaig. El mes de juny és groc de la ginesta, passem-lo a poc que anem vestits de festa. La pinya ja s'esberla, estem al juliol, ja deixa el niu la merla, floreix el poniol. Per fer surar el bar, xipolla com un foll, un pescador a l'art la bassa amb matapoll. La fruita del rondó, les cabres emborratxa, l'agafa un infantó, segur que se'ns empatxa. Si un toc sentiu, és el picoc garcer, que ara està fent el niu foradant un cerver. Vigila el trepitjar la planta del teu peu, deixa sols caminar estralls per tot arreu. Del bosc és foraster, ets com un convidat, no facis res malbé, deixa'l com l'has trobat. Ara aquest una mica picant. Ara amb més de 60 anys, aquest últim, ara amb més de 60 anys, ara que tot se'ns marxeix, que ja res és com abans i la pota no segueix, ara és hora d'estimar. No cal guardar-la en vinagre, que mai més ha de fallar, que ara ja venen Viagra. Amb Viagra no n'hi ha prou. Si tens l'ocellet fotut, ja t'hi pots ben jugar un nou, que aviat seràs cornut. I si veus que la bellugues i això et fa posar content, és l'ull que et fa pampallugues o deu fotre molt de vent. Bo deies abans a l'eina, ara has de dir-li arri. Algun dia fent la feina se n'anirà a l'altre barri. Cap al banc del sinofós, xino-xano, anar-inant, tot el que era vigorós, ara ho tens penjant. Com que em perdia la gana, vaig anar a fer-m'ho mirar i un bon metge em recomana li canviï de menjar. Penso que és la solució i que això anirà molt bé. Toco doncs el pirandó, apa nena, passi-ho bé. Com que sóc obedient, ho hauré d'anar a provar. Quan hi penso en un moment, ja es comença a esvalotar. Per això estic tan content, ple de goig i d'il·lusió. Mentre pugi tan rebent, de res no he de tenir por. I si em busques en falera i no et falta pas delit, aixecarem polseguera de la màrfega del llit. De cavall tinc l'arrencada, perquè arrenco en un moment, i de bou tinc la durada, fins que tu diràs amén. Ara ja prou de bestieses i ara agafem la poesia seriosament amb l'himne, Tota per tu. Igual de gerent i malada, però què penses? Endavant, endavant.